Help Empresa és un servei gratuït de la patronal CECOT, amb el suport del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Ajuden a seguir endavant a les empreses que es troben en situació de crisi o aquelles que volen ser més resilients davant els canvis i el futur. Ofereixen una metodologia adaptada a les necessitats específiques de cada negoci i ho fan a través de tres itineraris diferents. Si l'empresa és viable i solvent, li recomanem certs punts de millora i a partir d'aquí li recomanem que segueixi l'itinerari de consolidació i creixement. En el cas de que l'empresa realment sigui viable però a dia d'avui sigui insolvent, per exemple, per males decisions financeres preses, l'ajudem a fer un pla de reestructuració per intentar que pugui fer front al pagament dels seus deutes i alhora que l'activitat continuï en funcionament. Com a resultat del diagnòstic, veiem que l'empresa és insolvent i també el model de negoci és inviable, l'ajudem a tancar de manera honesta i ordenada per evitar que l'empresari o l'empresària es quedi amb una motxilla que no li permeti tornar a emprendre a futur. El perfil habitual de les empreses que demanen aquest servei acostumen a ser pimes o microempreses que es volen consolidar o continuar creixent. Estem parlant d'empreses que no tenen una estructura de personal molt completa i, per tant, l'empresari es veu amb la responsabilitat de tirar endavant un negoci des de la vessant tècnica, però també des de la vessant del màrqueting, de les vendes, de l'estratègia, definició de processos, portar la comptabilitat, gestionar la tresoreria... Per tant, és una persona bastant desbordada. Sobretot on estem posant ara el focus és intentar ajudar aquesta persona empresària a tirar endavant definint una estratègia empresarial, és a dir, un itinerari a seguir. Aquest servei ja ha ajudat a més de 700 empreses, la major part de la província de Barcelona, encara que el servei està disponible a tot el territori. Win Fitness Club, l'empresa de José Luis, és una de les quals s'ha beneficiat dels serveis que ofereix Help Empresa. Vam escollir el tema d'assessorament en estratègia i també el camp de màrqueting. Són dos aspectes que nosaltres valorem i al final anem una mica perduts. Tens molts temes a tocar, no tens formació específica en molts casos, com és el meu cas, sobre màrqueting, potser l'estratègia, llavors et va molt bé doncs, tenir aquest assessorament, no?, específic i professional. Un servei totalment gratuït i confidencial i empàtic que exerceix de far per qualsevol empresa i que compta amb el treball de més de 20 experts i la col·laboració de 17 entitats.